Prop del circuit de Catalunya tens una comarca sencera per descobrir, el Vallès Oriental. Queda-t'hi! El Consorci de Turisme del Vallès Oriental et proposa circuits turístics per tota la comarca. El Vallès Oriental ofereix als seus visitants un gran ventall d'opcions per poder gaudir d'una estada agradable. Podeu triar el vostre allotjament i viure amb nosaltres moments inoblidables. Us en volem oferir una petita mostra. Ens acompanyeu?
Recorda, prop del circuit de Catalunya tens una comarca sencera per descobrir, el Vallès Oriental. Queda't!